Em dic Enric Sitjà Rossinyol, vinc de l'escola Salesiana Sant Antoni de Pàdua de Mataró i ara estic fent primer de batxillerat social, però en el meu grup hi ha integrants dels dos. Com ha sigut la fase de preparació dels debats? Ha sigut molt intensa i molt maca perquè la portem preparant des del setembre i mica en mica veus com vas aprenent. Us heu trobat amb algun tipus de dificultat a l'hora de posar-nos a l'escena, en debat en públic? La por escènica, els nervis, el nerviosisme, però un cop t'hi trobes ja vas fluint. Pel que fa als contrincants, creieu que hi ha hagut algun debat més dur, alguns arguments difícils de debatre? Els d'avui han estat molt difícils, més complicats, més debatuts i arguments més o menys tots ben assequibles, però alguns quan toquen la integritat moral. Aquesta experiència t'ha ajudat per millorar la teva capacitat d'oratòria? Sí, m'ha ajudat molt perquè m'ha fet millorar la desenvoltura. Soc més flexible ara a l'hora de parlar. I ja per anar acabant, què li diries als estudiants de l'any que ve si es volen apuntar? Que vinguin, que és una experiència molt maca, que tot i que tens la por de perdre, qui et diu que no guanyes? I sempre n'acabes aprenent molt, tant dels teus companys com dels contrincants.